Vivim en una època que passarà a la història. Som enmig d'una de les majors transformacions energètiques de la humanitat. La transició cap a les energies renovables ja ha començat. Però aquesta transició depèn de recursos limitats. Materials com el liti, el cobalt i el coure són essencials per a fabricar bateries, turbines eòliques i panells solars. Aquests recursos, però, no estan distribuïts equitativament pel món. Països com Bolívia i el Congo concentren la major part d'aquests materials. Aquesta distribució desigual pot generar conflictes geopolítics i comercials. A mesura que la demanda de minerals creix, augmenta la competència entre països per assegurar-se el control d'aquests recursos. A més, els governs poden imposar aranzels i altres barreres comercials per protegir les seves indústries locals, cosa que podria endarrerir l'adopció global de tecnologies sostenibles. Per tant, la transició energètica no és només una qüestió tecnològica. Les decisions polítiques i comercials tenen un paper clau en la velocitat i èxit d'aquesta transició. Però nosaltres podem influir en aquest procés. Informar-nos i actuar és fonamental per assegurar una transició energètica més justa i eficient. Recorda, el poder està a les teves mans. La informació ens farà sostenibles. Informa't i actua. Subscriu-te al canal per a més contingut sobre transició energètica.